Jo sóc el Gabriel Pérez, sóc el coordinador de la titulació del grau d'Arquitectura Tècnica i Edificació i sóc professor d'assignatures d'expressió gràfica, que se donen a primer curs, segon curs, i de construcció sostenible, que es dona a quart curs. Val? No sé si tu ja a l'altra sessió s'han presentat, Jerome, com a cap d'estudis. No, ens hem Si te presentat, sóc vols el... presentar. Sí, perfecte, gràcies. Sóc el Jerome Barrau, sóc cap d'estudis de les titulacions industrials i de la titulació del grau en arquitectura, arquitectura tècnica i edificació. També sóc professor, entre altres, d'algunes assignatures d'aquest grau, com és construcció sostenible 2 i 3, i bueno, ja anirem comentant després diferents punts al llarg Perfecte. d'aquesta sessió. Vale, perfecte. Pues, anem a començar. Vale. Aquí us he posat una diapositiva on es veu l'estructura de la nostra titulació i la connexió amb altres titulacions, perquè vegeu una mica també els recorreguts que podeu fer. A la part de dalt a la dreta veureu que hi ha un resum, això també ho teniu a la documentació i a la web de l'escola, de les dades de la titulació. Aquesta titulació d'Arquitectura Tècnica i Edificació ofereix 40 places, val? El grau són 4 cursos acadèmics. Aquestes dues dades estan invertides, disculpeu-me. El percentatge d'assignatures en anglès és d'un 28%, val? Que bàsicament és a la part de les optatives a quart curs. I l'ocupabilitat d'aquesta titulació, dels nostres estudiants és del 96%. D'acord? Vull dir que, està molt bé. Vol dir que les persones que estan cursant aquesta titulació, amb un període de 2 anys, un cop han finalitzat la titulació, estan treballant. Val? També us he de dir que tot el sector de les enginyeries, arquitectures, arquitectura tècnica, tot aquest sector solen ser bones feines amb bons sous i de fet, ara hi ha una demanda molt alta de titulats en enginyeria i arquitectura, val? I informàtica, etc. Vale. Tornem aquí al quadre. Vale? Aquí teniu a la part de baix el grau en arquitectura tècnica i edificació. Veureu que aquí al costadet he posat el logo del Col·legi d'Arquitectes Tècnics, Aparelladors i Enginyers de l'Edificació, que és el col·legi que regula la professió d'arquitectura tècnica. Per tant, un cop has cobert aquests 4 cursos, quan acabem aquí, val? Amb aquesta altura, estem amb la titula, amb aquesta altura d'aquí, estem a la titulació de tècnic i, per tant, ja pots anar al món laboral a treballar. Durant el transcurs de la titulació, teniu la possibilitat de cursar aquesta titulació, val, de doble grau amb enginyeria civil, que es fa... M'ha desaparegut la presentació. Un momentet, que la tornaré a carregar. A veure, un momentet, sisplau. Disculpeu. Repeteixo, aquí, amb aquesta part d'aquí, acabaríem el graduat en arquitectura tècnica i teniu durant el transcurs de la titulació la possibilitat d'anar a Dinamarca a cursar el doble grau en enginyeria civil. Això se sol fer durant els cursos de tercer quart curs. Vale? Llavors, tota la informació que necessiteu saber sobre el doble grau d'enginyeria civil ja se us anirà explicant durant la titulació també. Tindreu sessions informatives durant primer, segon curs, per a que us aneu fent la idea. Però aquí la gràcia és que els alumnes van entre 6 mesos a un any a Dinamarca, on cursaran assignatures d'enginyeria civil i al tornar, val? Tindran la titulació, la doble titulació, tant del grau d'arquitectura tècnica com el d'enginyeria civil de Dinamarca. Això és molt bo perquè esteu un any viatjant, esteu a Dinamarca, amb la qual
Bueno, jo crec que és una experiència per a la vostra vida professional molt important, per consolidar l'anglès, per obrir la ment, però és que a part també us complemente el vostre currículum amb tota la part d'enginyeria civil, amb la qual les possibilitats de trobar feina doncs, també s'amplien moltíssim. Vale. Un cop hem acabat el grau, per tant hem cobert els 4 anys, sigui fent el grau d'arquitectura tècnica o fent la doble titulació, llavors tenim la possibilitat, val, de cursar un màster. En aquest cas, el màster que s'ofereix a la universitat, que va més directament vinculat a arquitectura tècnica, és un màster que fem sobre Building Information Modeling, que després explicaré el que és, val? Que bàsicament és dissenyar els edificis en 3 dimensions, val? I tenir un model virtual de cada un dels edificis. Sí? Això ha obert un món nou al món de l'arquitectura tècnica, molt important, i nosaltres ja fa 3 anys, 4, que estem fent aquest màster, que és un títol propi de la Universitat de Lleida. D'acord? Llavors, un cop acabes el grau d'arquitectura tècnica, pots connectar i això dure un any. Val? No arriba un any, són uns 9 mesos o així, projecte inclòs. Val? Molt bé, aquesta seria, diguéssim, la via directa que s'ofereix la Universitat de Lleida. Vale? També, des de fa temps, tenim la possibilitat de que algun alumne, els alumnes que volen, a part d'arquitectura tècnica, fer també el grau d'arquitectura, nosaltres vam fer un acord amb l'Escola de Reus, d'Arquitectura de Reus, i vam establir el que anomenem el tronc comú interuniversitari amb el grau d'arquitectura. Què és? Que els alumnes del nostre grau d'arquitectura tècnica, a partir de segon curs aproximadament, poden cursar en simultaneïtat d'estudis, que vol dir que estan matriculats a les dues titulacions, començar a cursar assignatures a Reus. Sí? A les dues escoles ja van fer un esforç en el seu moment d'intentar arreglar el màxim que es pugui els horaris per a que els alumnes se puguin desplaçar algun dia a Reus a cursar assignatures. ¿Vale? Això se sol fer a partir de segon, també més o menys. El que sí que queda clar és que com a mínim, s'han de cursar, a part del grau d'arquitectura, uns 2 anys i mig més, perquè s'ha de fer totes les assignatures de projectes d'arquitectura, que són unes quantes assignatures. ¿Vale? Bueno, això està tot escrit, hi ha una taula de convalidacions i en principi l'alumne que està interessat a partir de segon parla amb els caps d'estudis, amb la direcció d'estudis del grau d'arquitectura de Reus i ja se comença a establir aquesta simultaneïtat d'estudis. ¿Vale? Molt bé, bueno, això és, diguéssim, l'oferta que va vinculada al nostre grau d'arquitectura tècnica. D'acord? Molt bé. Passem. Llavors, dins del nostre grau d'arquitectura tècnica, quines especialitats fem? És a dir, quan arribes al quart curs hi ha un paquet de 3 optatives que pots cursar. Llavors, nosaltres tenim com dos especialitats. Una que és la rehabilitació i una altra que és la construcció sostenible. Val? La construcció sostenible, perdó, la rehabilitació que tenim aquí, bàsicament obeeix a tot el que és pues, bueno, l'estudi de patologies, és a dir, problemes que poden tenir els edificis existents, sí? Fer-ne un anàlisi i fer projectes de renovació, de rehabilitació d'aquests edificis. Com podeu veure aquí, aquest edifici, un poble, val, que ja teníem aquesta casa i han fet una reconversió i tenen la casa totalment arreglada. Vale? Bueno, això seria tot el que són projectes de rehabilitació, ja sigui per arreglar problemes estructurals o de materials que puguin tenir o per fer, diguéssim, una reforma per tenir-la millor arreglada i més habilitada. També hi ha tota la rehabilitació que va vinculada a la restauració monumental i de patrimoni. Tot el que són esglésies, monuments, etc. Doncs totes les obres que tenen que fer doncs també entren dins de la part de rehabilitació. I després, ara està venint tot el que anomenem la rehabilitació energètica dels edificis, perquè bueno, els edificis, durant la seva vida útil, consumeixen molta energia si estan mal dissenyats del principi. I ara nosaltres tenim un volum a Europa molt gran d'edificis que incompleixen les normatives actuals en quant a l'energia que consumeixen per a refredar-los o per a escalfar-los. I llavors estan fent moltes obres de rehabilitació de la pell d'aquest edifici per a que funcionin molt millor des del punt de vista energètic.
Sí? Vale. Això seria, diguéssim, l'especialitat de rehabilitació. Pel que fa a l'especialitat de construcció sostenible, bàsicament es refereix a com impacta el sector de l'edificació al medi ambient i com podem fer els dissenys que siguin realment més sostenibles i que siguin menys impactants. Llavors, aquí trobareu temàtiques com tot el que són els criteris de sostenibilitat al moment de dissenyar un edifici, trobareu conceptes com el que és l'estudi de l'anàlisi de cicle de vida, és a dir, com impacta durant totes les fases de l'edifici, des que comencem a excavar fins que hi ha la demolició de l'edifici, com impacta el medi ambient, això és el que s'anomena un LCA. També conceptes com el cradle to cradle, que és molt interessant, que fa referència a que intentar que els materials que utilitzem tinguin un residu zero, val? Al final. Aquí treballarem temes com els materials, l'aigua, l'energia, la salut, etc. Tenim dues assignatures molt focalitzades en energia. Val? Una que tracta el tema aquest dels energies, els edificis de consum quasi bé zero, que és això té a veure amb això que hem vist abans de la rehabilitació energètica, que és intentar que els edificis consumeixin el menys possible energia. Val? En aquest cas, si són edificis nous, intentar que tendeixin al consum quasi bé zero d'energia. Com ho fem? Pues no només fent sistemes passius per gastar menys, sinó també actius, que vol dir integrar, per exemple, energies renovables a l'edificació, com poden ser pues, plaques solars o biomassa, etcètera, etcètera. Vale? Bueno, pues aquí veureu tot això. Per exemple, aquesta imatge primera que he ficat aquí, pues, a lo millor tendir cap a materials tipus com la fusta en contra del formigó o l'acer. O, per exemple, integrar vegetació amb els edificis. Bueno, són sistemes que anireu veient amb aquesta especialitat de construcció sostenible. Molt xula i molt actual, també. Molt bé. Passem. Quins trets diferencials us pot oferir la nostra titulació? O sigui, nosaltres hem fet un esforç perquè els alumnes tinguin la millor formació possible. Llavors, avui en dia, el sector de l'edificació, una de les tendències més fortes i que realment està canviant la manera de fer projectes és el que s'anomena el Building Information Modeling, que vol dir passar dels planos a maquetes digitals. És a dir, a partir de ja, de fet ja s'està fent, els projectes no es fan a través de planos i de lo que coneixíem com l'AutoCAD i dibuixar els planos, sinó que s'està tendint a d'altres softwares que el que te permet fer és una maqueta virtual. Aquí, per exemple, teniu una imatge de la maqueta virtual de la nostra escola. Val? O això és un exercici que van fer l'any passat els alumnes de segon, de dibuixar i modelar un edifici. Això permet arribar a projectes tan grans com, per exemple, aquest que teniu aquí a la dreta, en el qual no només se dibuixa en tres dimensions absolutament tota la part construïda, sinó també totes les instal·lacions de l'edifici. A partir d'aquest model, se poden fer infinitat de coses. O sigui, el bo és que tu ja estàs dissenyant l'edifici en tres dimensions al moment, o sigui, al principi de tot, amb la qual cosa t'estalvies problemes de col·lisions entre instal·lacions o sistemes constructius que entre ells xoquen i que després això tu trobes al moment d'executar l'obra, amb la qual cosa se pot estalviar molts diners en l'execució, molts problemes, i a més, aquesta maqueta virtual te pot servir per fer simulacions energètiques, per fer imatges renderitzades molt xules del projecte i poder-lo presentar, fer un vídeo per dins, o fins i tot el que ja hem començat a treballar també a la nostra escola, que és passar-lo a realitat virtual. Vale? En aquest cas, per exemple, els nostres alumnes l'any passat ja van poder fer una primera pràctica en la qual van entrar a models virtuals com el que teniu aquí a dalt a l'esquerra. I aquí teniu, per exemple, els nostres alumnes amb les motxilles, els ordinadors i les ulleres de realitat virtual entrant als models i podent interactuar. Clar, això és un camp nou, molt, molt, molt nou, que de fet encara al món professional s'està explorant les possibilitats. Per això nosaltres hem creat el que anomenem l'Extended Reality Lab, que no només incorpora el que és la realitat virtual, sinó que també pretén en un futur proper incorporar el que és la realitat augmentada. Veieu aquí, a baix, a l'esquerra, com a través d'una tablet, per exemple, podem veure en un edifici una sala que està buida,
com quedarà una vegada jo introdueixi tota la decoració, totes les reformes que jo he fet. Sí? I me permet veure in situ com quedarà. Això té un potencial molt gran, no només al moment de la venda d'aquests edificis, sinó també al moment de projectar, perquè tu estàs projectant, torno un moment a darrere, la teva marqueta virtual i ara el que fem és, de fet, aquest model que veieu aquí baix és un dels que vam entrar, amb aquesta pràctica que vam fer l'any passat, sí? I pots entrar i veure com està quedant el teu disseny i veure si, per exemple, tens un error d'altura, si tens alguna col·lisió, si tens algun problema. Clar, és una tecnologia molt nova, molt recent i que tot just està arribant ara al mercat, tot just. Vull dir que ens estem avançant molt. Què vol dir? Que aquests alumnes ja hauran testejat una tecnologia que quan acabaran d'aquí 2 o 3 anys seran els pioners d'implementar-la en el mercat i, per tant, seran persones altament buscades per les empreses, perquè tindran el coneixement del BIM i el coneixement de la realitat augmentada i virtual. Val? Molt bé. Bueno, això, aquest projecte de l'Extended Reality Lab l'estem fent en col·laboració amb una empresa que és Simbelon, que justament se dedica a aquests temes, que és una empresa, una startup que va sortir de la nostra pròpia universitat i que està implantada aquí a Lleida. Molt bé. Molt bé. I un altre tret diferencial de la nostra titulació és la possibilitat de fer la formació dual. Què vol dir la formació dual? La formació dual vol dir que l'estudiant, a més d'estudiar, fa d'aprenent, està contractat per una empresa. Llavors, l'estudiant combina les classes, les seves activitats formatives, amb la feina que està fent a l'empresa. Sí? Llavors, s'estableix un contracte laboral, per tant, l'empresa contracta amb aquest estudiant i ell està cobrant diners per fer una feina concreta amb aquella empresa i, en paral·lel, se sincronitza l'horari amb els estudis. Això és molt interessant, però també us dic que s'ha d'arribar a un acord. Vull dir, que ha d'haver empreses disposades a poder a contractar aprenents i estudiants disposats a fer aquest, diguéssim, acord i saber que estaràs treballant i estudiant a la vegada. És interessant, però a vegades no s'adapta a tots. Val? Bueno, i aquí veieu l'estructura, una mica per sobre. Tot això ja s'ho explicarem millor. Però, en principi, això són els 4 cursos del grau i veieu que el primer curs és tot presencial i, per tant, aquí no hi ha cap assignatura de la dual. A partir de segon, són aquestes assignatures grogues, comença a haver alguna assignatura ja de la dual, o sigui, que ja a segon ja es podria començar. A tercer, hi ha unes quantes assignatures, sí? I a quart, doncs, entraria tot el bloc de lo que són les pràctiques obligatòries en l'empresa, que ja estaries en aquella empresa. També la possibilitat de les optatives, les assignatures optatives també entrarien dins del paquet d'assignatures a poder triar per fer dual i el treball de final de grau. Vale? Vale. Llavors, que també normalment molta gent de la que fa les pràctiques o que està amb alguna empresa vinculada sol fer el treball de final de grau també vinculat amb aquella empresa. Llavors, d'aquí no se fan totes les assignatures, sinó el que se fa és que per a cada empresa i per a cada estudiant se va mirant quines són les assignatures que realment se poden convalidar, diguéssim, per les tasques que està fent amb una empresa. Per exemple, si vas amb una empresa constructora i estàs fent pressupostos, pues segurament la de pressupostos i envidaments és una de les que serà convalidable. Si a més vas a alguna visita d'obra o estàs organitzant els plans de seguretat i salut d'aquella empresa, pues també. Ja tot això és algo que després ja se té que negociar en funció de les ofertes que ens van arribant de les empreses. Vale? Cada any s'estudien les ofertes que tenim d'empreses i les sol·licituds dels estudiants i s'intenta buscar un acord. Vale? Molt bé. Què més? I per acabar, en quant a les sortides professionals, vale? Pues, bueno, les sortides professionals d'aquesta titulació són fonamentalment tot el que és direcció de l'obra, d'execució d'obra, l'aparellador, arquitecte tècnic, enginyer d'edificació, és aquella persona que està molt vinculada a tot el que és el desenvolupament de l'obra, però
també a tot el que és la redacció del projecte, perquè al final això són equips multidisciplinars en el qual intervenen arquitectes, enginyers, arquitectes tècnics, val? Delineants, n'hi ha de tot. I per tant, és un treball en equip, tot el que és, el que és la definició del projecte. Però l'arquitecte tècnic, realment, l'enginyer d'edificació és el que està al peu del canó, allí a l'obra, fent que les coses se facin realitat. Sí? Molt bé. Tant de rehabilitació, com de demolició, com d'obra nova. Sí? Vale? Aquí hi ha un tema de competències amb els arquitectes, val? Que uns poden fer unes coses i uns altres. És com passa exactament el mateix, passa amb els enginyers industrials i amb d'altres professions. Llavors, en funció de què anireu estudiant, també sabreu fins a quin punt podeu arribar a l'hora de definir o de fer pel vostre compte, val? Un determinat projecte. També és veritat que la majoria de gent sol treballar més que com a autònom en algun despatx o amb alguna empresa, sí? I per tant forma part d'un equip. Vale. Què més? També aquí hi ha un món molt gran de treball, que és tot el que és consultoria i assessorament, tot el que són certificacions i estudis. Què vol dir? Que al món de l'edificació hi ha un munt de feina que és no directament la direcció de l'obra, sinó que són feines com, administratives o complementàries. Per exemple, si hi ha un edifici que surten unes grietes, doncs qui ha d'anar allí a estudiar i a veure què està passant amb aquella estructura? Si un vol chequejar el seu edifici abans de fer una reforma energètica, una rehabilitació energètica, per veure si funciona bé o no funciona bé, doncs les persones encarregades de fer això, aquesta inspecció, diguéssim, és l'aparellador. Per exemple, si un edifici se té que donar la llicència perquè puguin ja entrar a viure, pues, bueno, la cèdula d'habitabilitat la dona o el vistiplau l'ha de fer un tècnic. Bueno, totes aquestes, o un pla de seguretat i salut en una obra, val? Bueno, pues, totes aquestes coses solen ser feines que també fan els titulats d'aquesta titulació i que no són directament el que és l'obra o els projectes o la direcció d'obra. Vale? Aquí, per exemple, nosaltres tenim algun exalumne que ha muntat empresa aquí a Lleida i no se dedica a projectes o a projectar, sinó que se dedica a gestionar tota aquesta quantitat de feina que hi ha, vinculada a lo que és el sector de l'edificació i l'arquitectura. Molt bé. I me sembla que per la meva part, per no cansar-vos, més o menys està tot explicat. Llavors, ara voldria passar a veure si està l'Anna per aquí. Sí que està l'Anna. Vale. Ara passarem la paraula a una estudiant que de la nostra titulació, però abans voldria saber si teniu alguna pregunta o algun dubte específic del que acabo de preguntar. Ai, del que acabo d'explicar, perdó. Si teniu alguna pregunta, sóc el Jerome Barragán, el cap d'estudis. Si teniu alguna pregunta, només heu d'activar el micro, que està a la part de baix de la pantalla, i aleshores pues, us escoltarem. Penso que us he activat. Alba, Eric o Laura, teniu algun dubte? No? Bé, bueno, vale, pues, passo la paraula a la Anna Faura, que és una estudiant d'aquesta titulació que ara està a segon curs, val? Per a que ens expliqui una mica per sobre quina és la seva percepció actual, com li va anar primer, quina percepció té ara de les assignatures de segon que ha cursat. Per exemple, ella va ser una de les que van fer la pràctica aquesta de la realitat virtual, què li va semblar, una mica que ens faci un resumillo de lo que són els seus sentiments i quines expectatives té de la titulació. Te va bé, Anna? Hola, se'm sent? Sí. Se'm sent? Sí, sí, perfecte. Sí. No me va bé la càmera? Vale, no pateixis, Anna. No me va bé la càmera, així que només parlaré, vale? Fantàstic. Pues, no sé. A mi m'agradaria que si, lo primer de tot, que si tenen alguna pregunta, pues que me la facin sense cap problema, o sigui, 4, així que es pot parlar com si molt bé. Pues després que sóc l'Anna Faura, faig, com ha dit el Gabriel, faig segon d'arquitectura tècnica.
I res, jo vaig començar molt, potser amb la idea de fer el doble grau aquest, bueno, el doble grau. Seguia amb arquitectura superior a la Rovira i Virgili, que hi ha aquesta, que la UDL té aquesta opció, té aquest... Però realment, un cop vaig començar primer també, perquè no tenia molt clar cap a on aniria, vaig veure que l'arquitectura tècnica en si ja m'agrada prou, saps? O sigui, ja és, no és tan... Ja que potser era un esglaó menys que arquitectura superior, no? I vaig donar-me compte de que no, de que són dos feines diferents, que a l'obra estan a la part, i se m'agradaria, volia comentar això també una miqueta, per als nous. Molt bé. I res, no sé, les assignatures de primer, a primer potser el primer quadri són molt generals, fas matemàtiques, fas àlgebra, càlcul i tal, però un cop ara a segon construcció i vas tocant instal·lacions, vas tocant maneres de construir, vas tocant molt de materials, dibuixes, també dibuixes moltíssim, si us agrada dibuixar, dibuixeu molt. El Gabriel fa una assignatura de dibuix. I res, no sé. Molt bé. Hem fet... Sí, per exemple, l'experiència de la realitat virtual, què et va semblar? Sí, ara ho anava a dir, això va ser una passada. O sigui, tindré aquesta oportunitat de poder, com aquell que diu, amb les noves tecnologies i provar-les. I dius, et sents una mica privilegiat, no? De dir, hòstia, som nosaltres els primers que ho provem, bueno, dels primers que ho provem, podem veure quina aplicació té la nostra feina. Ens ho vam passar bomba. Molt divertit, la veritat, i realment penses el dia de demà amb la teva feina i dius, podré aplicar això o no podré aplicar lo altre. Molts privilegiats de tenir aquesta veritat. Molt bé. I en quant a l'expectativa de lo que vindrà, més o menys, de la carrera, tercer, quart curs, com ho veus? O les opcions aquestes de Dinamarca, la dual... Sí, ja l'opció que està així, de moment, acabar tercer i quart. Bueno, l'any que ve ja mirarem, que hi ha l'opció de Dinamarca, de tercer i quart a Dinamarca tindré la doble titulació. És una molt bona opció. Personalment, però això és personalment meu... No la tinc molt encarada, però perquè no em crida l'atenció més que res, però realment és molt bona opció i res, pues a seguir treballant, ara a veure a quart les pràctiques i no sé. Molt bé. A mi de moment jo estic molt contenta, jo m'està agradant molt. Perfecte. Molt bé, pues bueno, no sé si teniu alguna pregunta per l'Anna. Amb més confiança, que és d'estudiant a estudiant. No sé, tema exàmens, tema assignatures, el que vulgueu. No, estan una mica tímids. Molt bé. Bueno, no passa res. Sí. Bueno, fantàstic. Doncs, bueno, Anna, moltes gràcies. Ara jo crec que el que es volíem fer és una visita virtual per les instal·lacions, que crec que el Jerome ens conduirà una mica perquè vegueu el que és l'escola i algun dels laboratoris. Lo ideal hagués sigut poder estar a l'escola i veure-us personalment, ensenyar-vos les instal·lacions personalment i que ho veguéssiu, però bueno, jo us he de dir que crec, sincerament, que tenim uns laboratoris que estan bastant bé per la titulació, que a més... Bueno, l'escola, en definitiva, fa un esforç per tenir unes instal·lacions bueno, actualitzades que pues, permetin aprendre els coneixements que necessiteu per després poder afrontar el món laboral. Sempre tenint en compte de que la titulació és molt contingut més teòric, teòrico-pràctic, i que el món laboral és diferent, però jo crec que justament tenim la sort, per exemple, al laboratori de materials, de tenir instrumentació que va venir
cedida de laboratoris reals, on testegen els materials que se tenen que utilitzar amb obres reals que ens van venir cedits de la Generalitat de Catalunya, i amb això som molt privilegiats, de poder fer aquests assajos. Vale, pues, no sé, Jerome, agafes tu la paraula per fer el tour virtual. Correcte, sí. Vale, fantàstic. Endavant. Endavant, pues, vale, ara començaré a compartir pantalla. Mentrestant, ja pots deixar de compartir el PowerPoint perquè pugui compartir la meva pantalla. Perfecte, gràcies. I bueno, mentrestant, només comentar dues o tres coses. Bueno, gràcies, Anna, per compartir la teva experiència. Coses que podríem afegir és l'excel·lent relació que tenim entre l'escola i el Col·legi d'Arquitectes Tècnics de Lleida, però també amb tota la demarcació, amb tots els col·legis de Catalunya. Tenim relació també estreta amb els de Barcelona. Realment, això és un suport important per nosaltres. De fet, amb el col·legi d'aquí de Lleida, doncs, han estat involucrats des de l'inici d'aquesta titulació a l'escola en el seu desenvolupament i en la seva implantació. Hi ha molts professionals, arquitectes tècnics i aparelladors que participen de la docència també, i això és molt important. És un aspecte característic també de la nostra titulació aquí a Lleida, de tenir, doncs, aquesta experiència del món real que es comparteix amb l'alumnat. Vale? Des del col·legi, pues, això, ens comenten que necessiten arquitectes tècnics, els està arribant des de fa ja dos o tres anys molta oferta, i per tant necessiten arquitectes tècnics i aparelladors per a avançar, per a poder proveir i complir amb tota, bueno, complir totes aquestes ofertes. I a més el que comentava el Gavi és molt important. Penseu que els nous arquitectes tècnics formats aquí a Lleida, no és el mateix en totes les escoles, però els que estan formats aquí a Lleida, doncs, tenen ja tota la part de BIM coberta. A més a més, podem fer el màster després, però també dins del grau hi ha un apartat important sobre aquestes noves tecnologies, que sigui el BIM, la realitat virtual, que això és diferència respecte als arquitectes tècnics que ja estan en el mercat. I a més, penseu que, per exemple, el BIM, per determinat tipus d'obres, és obligatori fer un projecte a través de les aplicacions de BIM. I respecte a Dinamarca, una mica el que ha comentat la Magda, la directora, en la sessió prèvia, bueno, és la primera doble titulació de l'escola, és una doble titulació que té molt èxit, els alumnes tornen encantats, no només per la formació de tenir una doble titulació en enginyeria civil, sinó també per l'experiència vital que això representa. I això pensem com a escola, que formem enginyers, formem arquitectes tècnics, però també formem persones, i aquestes estades, pues, realment són molt interessants en aquest àmbit també. Bé, no m'enrotllo més, vaig a la presentació. Estarem aquí, el que volem és el tour, que té la finestra correcta. Vale, ara es veurà tota la pantalla, no passa res, un moment, vale? I ara mateix suposo que veieu una mica una pantalla amb dos parts per separat, és correcte? Gavi, em pots confirmar que s'està veient? Sí, perfecte. Sí, vale, perfecte. Bé, doncs, com ho ha dit la Magda, doncs, la EPS, doncs, té bàsicament aquí al campus de Cap Pont dos edificis, que és l'Escola Politècnica Superior i l'edifici del CREA. Doncs començarem per l'edifici principal, l'Escola Politècnica Superior, i entrarem en aquest tour. Doncs, això és el que deia el Gavi, doncs, malauradament aquest any no us podem acollir en persona, i per tant, doncs, correcuita hem desenvolupat, doncs, aquesta eina de tour virtual, doncs, que, doncs, el que intentem és donar-vos a conèixer les nostres instal·lacions. Bé, doncs, això és l'entrada principal de la EPS. Anirem entrant a poc a poc en l'edifici. Doncs, aquí tenim, doncs, sempre aquí a la dreta la consergeria, que és important, sobretot els primers dies, per poder ubicar
els nous estudiants. I aquí tenim el hall d'entrada. Només, bueno, aquí un detall interessant és que aquest hall d'entrada s'ha rehabilitat, podríem dir, fa molt poc, no, el curs passat, i ho ha fet un exalumne nostre del grau d'arquitectura tècnica. Doncs, bueno, continuem tenint una molt bona relació amb els nostres exalumnes. Bueno, tenim aquesta pantalla gran, pantalles interactives també, per a que els alumnes puguin consultar horaris, aules, etc. I aquí a l'esquerra tenim la secretària. Cap a la dreta, doncs, hi ha les escales, cap a despatxos i alguns laboratoris. No entrarem al detall de tot, però sí, doncs, per exemple, en aquest punt, doncs, és interessant, doncs, veure la planta baixa. La planta baixa, ara m'he avançat massa, doncs, cap a baix tenim una sèrie de laboratoris. Hi ha un laboratori d'informàtica, un laboratori de física, que són els que realment fan servir els estudiants de GATE, però també hi ha altres laboratoris als que no entrarem, com el laboratori d'instal·lacions, de mecànica, d'electrònica, però bueno, anirem a les aules que més faran servir els estudiants del GATE. Doncs això és la planta 0 i són les aules més grans de docència que tenim. No sé si veieu el cursor quan ho moc aquí. Són les aules més grans. Sí, sí. Perfecte, són les aules més grans de l'EPS i aquí en aquestes aules normalment ubiquem els primers cursos. ¿Vale? Els estudiants que entren a GATE a primer, doncs els fiquem en una d'aquestes aules, bueno, que està més centralitzat i no per controlar, evidentment, però sí que si tenen algun dubte, doncs tenen consergeria molt a prop. És una forma de facilitar una mica la integració. Doncs avancem una mica en aquest passadís. Aquí, doncs, per exemple, tenim una aula. Totes aquestes 5 aules són molt similars, totes. ¿Vale? I aquí, doncs, és l'aula típica de docència de grup gran. D'acord? Doncs aquí, doncs, podem veure, doncs, aquesta aula està equipada per a que els estudiants puguin venir amb el seu portàtil, connectar-se a xarxa i a nivell de la xarxa elèctrica. Bueno, són aules molt grans pels grups grans. Vale. Torno enrere, bueno, ficarem aquesta vista des de l'altre costat. Vale. I tornem a sortir al passadís principal de la planta baixa. Tornem a sortir. I bueno, pues aquí, pues aquí a baix les escales que baixen a, que hem dit abans, que baixaven a laboratoris, i cap al final del passadís, pues ens trobem les aules d'informàtica grans. Bueno, algunes de les aules d'informàtica grans. Com he dit abans, hi ha alguna també a baix. I pues, anem avançant. Pues aquí tenim un laboratori, una aula d'informàtica que funciona amb Macs. Vale? I d'aquest costat pues, tenim una aula d'informàtica gran. Vale? Tenim dos pantalles de projecció i 48 ordenadors. I aquests ordenadors, pues, bueno, pues, aquí se fan moltes classes del grau d'arquitectura tècnica i edificació, pues, tot el que és dibuix, però també programari que es faci servir, pues, per pressupostos o per altres necessitats de l'arquitectura tècnica. Vale? Doncs, aquí també hi ha unes taules per a la gent que vulgui venir amb els seus portàtils. Bé, són les aules grans que tenim aquí. Respecte al CREA, doncs no entrarem al laboratori d'instal·lacions, doncs només que tingueu una idea, doncs una mica una visió general, doncs com són els laboratoris que estan a la planta menys 1 d'aquest edifici, doncs això és d'instal·lacions, hi ha coses tèrmiques, de mecànica de fluids, túnels de vent, que principalment es fan servir per altres titulacions. Doncs sortirem d'aquest edifici i en lloc de sortir per on hem entrat, que és a la vora del riu, al carrer Jaume II, doncs anirem cap al pati interior del campus de Cap Pont. Aquest campus, ja sabeu,
Pues seria diferents facultats, això seria l'educació, per aquí, potser vaig marxar ràpid de l'altre costat, d'aquest edifici hi ha dret i economia. Això és la nostra EPS, vale? Els laboratoris aquí baix, les aules grans aquí i pues, aquí despatxos i altres laboratoris. Vale? Aquí al fons tenim l'edifici emblemàtic, l'edifici de la biblioteca, que és molt bonica i, bueno, i es fa servir molt, vale? Hi ha estanteries i llocs de la biblioteca específics per al GATE, això de la Facultat d'Educació, com he dit abans, i si mirem doncs, en aquest campus, on bueno, aquestes fotos s'han fet durant aquestes setmanes, per tant està buit, però realment és una zona de molta vida estudiantil. Aquí tenim l'edifici polivalent, on hi ha moltes aules, vale? Per als cursos superiors del GATE, doncs moltes classes es desenvolupen en aquest edifici, que està just al costat de l'EPS, i on també hi ha la copisteria, la cafeteria, etc. Aquí al fons, doncs, de l'altre costat d'aquest pati interior, doncs hi ha el nou edifici, el nou polivalent, que entrarà en marxa durant el proper curs, doncs, noves aules de docència. I aquí, doncs, si ens apropem una mica, veiem l'edifici CREA, que és l'altre edifici específic de l'EPS, al que entrarem, al que anirem ara mateix. Vale? Doncs, canvio i anirem cap a l'entrada, bueno, aniré, perdó, directament aquí, a l'edifici CREA. Si teniu preguntes, recordeu, aprofiteu, podeu ficar el micro en marxa i anar preguntant. I sobretot, Gavi, pues, si vols afegir alguna cosa al que estigui comentant, pues endavant. Ara no sé què. Perfecte. Vale. Vale. Doncs això és l'edifici CREA, un centre de recerca en energia aplicada, on pues, hi ha despatxos de professorat, laboratoris de recerca i laboratoris també de docència. Vale? Això és el carrer Pere de Cabrera i pues, si anem entrant, pues, ja de seguida ens adonarem pues, que és un edifici una mica diferent de l'EPS en el sentit pues, que hi ha molta part de recerca. Vale? Pues, aquí tenim una sèrie, de, per exemple, de pòsters dels diferents grups de recerca que estan ubicats aquí, pòsters de recerca, pues, la informació sobre aquests grups de recerca. Això és una sala de becaris, doncs realment està pensat per al desenvolupament d'aquestes tasques, no només de docència, però també de recerca. Doncs anirem avançant per aquest passadís de la planta baixa. Doncs a la dreta tenim les persones del professorat. Doncs evidentment, els alumnes coneixen perfectament on estan ubicats cadascun dels professors i són, doncs, no hi ha cap problema, a través els incitem a que per qualsevol dubte sobre avaluació, sobre continguts, sobre pràctiques d'entrega, doncs que vagin directament al despatx del professorat. Doncs aquí tindríem el laboratori de mecànica, que per la nostra titulació en aquest cas no ens interessa tant, i anirem avançant en aquest passadís fins a arribar al laboratori d'edificació. Vale? Doncs això, estem a l'altra punta d'aquest passadís. Tenim alguna maqueta del campus i entrarem ara en aquest laboratori d'edificació. Vale? En aquest edifici, bàsicament, hi ha dos laboratoris molt específics del grau en arquitectura tècnica i edificació. Hi ha el laboratori de materials, on bàsicament es fan provetes, vale? De terra, de diferents tipus de material, de granulometria, perdó, i també hi ha uns bancs de proves per a aquest material. Però també l'altre és aquest en el que estem en aquest moment, que és el laboratori d'edificació. Vale? Són realment els dos laboratoris importants per la titulació de GATE. Doncs, ficaré una mica al mig d'aquesta sala. Perdoneu si us marejo una mica, és una eina que ens ha arribat des de fa molt poc. Vale, doncs aquí podem veure doncs, aquest banc de proves de flexió
per diferents tipus de vigues, doncs en aquest cas una viga de fusta, però també per vigues de formigó, un banc de proves que hem desenvolupat aquí, diferents elements per fer assajos, doncs en aquest cas de testos a tracció, vale? I doncs, bueno, diferents tipus de materials per poder anar fent la docència. Aquí per aquí hi havia doncs, diferents tipus de totxos amb diferents composicions. I doncs això, material, aquí una peça que un útil que hem comprat fa poc és per a la realització de maons de terra comprimida, diferents aleacions, podríem dir, diferents tipus de terra, diferents additius, fibres que podem afegir i aleshores després podem fer el laboratori de materials, els assajos de resistència d'aquests components. Vale? Doncs, ara sortirem d'aquest laboratori. Sí. En surto, perdó. Bueno, aquí també tenim un banc, ara se'm gira sempre al revés, un banc on tenim diferents tipus de pladur, podríem dir, vale? de construccions amb pladur, diferents formes de muntar aquests tancaments i, bueno, bàsicament seria tot el que podríem veure en aquest laboratori. I bé, per la visita, jo penso que bueno, aquí també es podria veure el laboratori de mecatrònica, que és un laboratori molt modern d'automatització, de pneumàtica, de fluídica, d'oleo pneumàtica, però no és un laboratori específic del GATE i, per tant, penso que no cal que us perdre el temps. Bueno, estic a la vostra disposició per qualsevol deixeu de compartir pantalla perquè no vegueu aquesta pantalla infinita aquí i estic a la vostra disposició estem a la vostra disposició per qualsevol pregunta. Eric? Jerome, crec que hi ha una pregunta de l'Eric. Sí. Quins són els horaris? Vale, és compatible la formació dual amb la doble titulació tenint en compte que el quart any pots anar a Dinamarca? Bueno, primer, quins són els horaris? Pues, o de matins o de tarda, vale? Depèn dels cursos. El primer curs és de matí, el segon de tarda, i tercer matí i quart tarda. Vale? Va canviant, pues, justament, però ho concentrem sempre en un matí o tarda perquè l'alumnat pugui treballar la resta del temps. Que és el cas moltes vegades, molts estudiants que estan treballant mentre estan estudiant i pues això, en diferents despatxos o sigui, quan venen de cicles pues, també tenen una formació inicial i per tant pues, això és la tria, l'opció que pensem més adequada per l'alumnat, vale? Concentrar-ho o en matí o en tarda. És compatible la formació dual amb la doble titulació? Bé, sí que és compatible, però no és l'ideal. Vale? A partir de segon, tercer, ja es poden fer assignatures de formació dual. Vale? Nosaltres ens agrada que el compromís que hi hagi amb l'empresa pues, sigui un compromís que pugui durar fins a quart, vale? Perquè l'empresa és una cosa més interessant que si un estudiant decideix marxar el quart curs a Dinamarca. Aleshores, nosaltres, quan plantegem aquesta opció de formació dual és una cosa que expliquem, però evidentment pues, també els estudiants veuen el que més els hi convé. De fet, això ha passat, que algun estudiant de dual pues, a quart curs hagi deixat l'empresa i hagi anat a fer aquest mateix curs, de fet, hagi anat a fer la doble titulació a Dinamarca. Això pot passar, l'empresa ho entès perfectament. De fet, ell té un contracte laboral amb l'empresa, o sigui que nosaltres tampoc hi tenim res a dir si trenquen aquest, un dels dos trenca aquest contracte. Ell va aprofitar la dual, en el seu cas, durant un any. L'empresa estava molt contenta i ell també de la seva experiència.
I, de fet, pues, ara tindrà una experiència internacional, tindrà un any de formació dual, que vol dir un any treballat, vale, com a arquitecte tècnic en una empresa, evidentment sense la titulació, però fent feines d'arquitectura tècnica, perquè quan avaluem les assignatures que es fan a través de la formació dual, això es fa a través d'un seguiment semestral, avaluem les competències d'un arquitecte tècnic i, per tant, les tasques que ha de desenvolupar a l'empresa són tasques d'un arquitecte tècnic. D'acord? Doncs, a nivell de currículum és força interessant. Bé, respecte a CATE de l'UPC Barcelona, quins són els vostres trets diferencials? Jo, bueno, responc, si vols, Gavi, el que sí, tinc al cap i complementes, sí, no? Però el gran tret diferencial és la proximitat, vale? La proximitat amb l'alumnat. Som un centre de dimensions humanes, vale? Quan anem a la UPC, pues, aquestes dimensions humanes no les trobem. Aquí els despatxos estan sempre oberts, els despatxos del professorat, de direcció, i és molt fàcil tenir una interacció, d'acord? Quan anem a la UPC, pues, el feedback que tenim d'estudiants que han deixat la UPC, que han vingut aquí, pues, realment els impacta és això, eh? Per tant, ho comentem des del punt de vista de l'experiència que han viscut alguns dels alumnes que han fet aquest recorregut. També comentar, pues, el tema del BIM. El tema del BIM i de la realitat virtual, doncs, al ser un centre més petit, pues, és més fàcil fer les adaptacions a les novetats que apareguin en el mercat laboral, en la professió per si mateix. Vale? Doncs, bueno, complemento totes aquestes preguntes i després, Gavi, si vols, acabes de donar el teu punt de vista. Zona de pàrquing gratuït a la zona sí que hi és, en una zona, hi ha un pàrquing gratuït molt gran just al darrere d'aquest edifici que us he dit que era el segon polivalent que s'estava acabant de construir en aquest moment. I com teniu plantejat el tema Covid al setembre? Bueno, Magda, la directora, ha donat una mica unes directrius. Jo, com a cap d'estudis, és una cosa que tenim en aquest moment al damunt de la taula i, bueno, el plantejament és molt senzill. És que, pues, nosaltres som una universitat presencial i, per tant, tot el que podem fer presencial ho farem presencial. I, de fet, a primer, encara més per facilitar la integració. El nostre objectiu és que hi hagi un 50% de presencialitat a totes les assignatures i, si a primer ho podem augmentar per la disponibilitat de les aules, ho farem. ¿Vale? Això què vol dir? Pues que hi haurà unes classes de teoria que seran online, que seran concentrades en uns determinats dies, i després hi haurà unes classes presencials més de coses més aplicades que es faran, pues, aquí a la EPS. Clar, com que hem d'aplicar aquestes mesures de seguretat amb un distanciament mínim d'1,5 metres entre els diferents estudiants, doncs l'aforament de les nostres aules, l'aforament màxim, s'ha reduït. I per tant, doncs, a vegades el número de grups ha de canviar i tal, però com a mínim un 50% serà presencial i totes les activitats de laboratori, doncs, implementem el número de grups que faci falta per a que realment es puguin fer presencial, perquè això pensem que és una part important i, per tant, fem l'esforç de que si no hi caben els alumnes d'una titulació en un laboratori, doncs augmentem el número de grups perquè hi puguin anar tots. Abans de respondre a Laura, Gavi, tens algun comentari? Sí, bueno, bàsicament és referent a lo de la diferència en l'UPC. Mireu, al final la titulació és la mateixa. Ve per una fitxa ministerial i els continguts són els mateixos. Llavors, els trets diferencials que teniu que buscar han d'anar referits justament amb els temes aquests de la qualitat de lo que rebreu. I en el món de l'ensenyament, la ràtio estudiant-professor és el primer índex de qualitat. En lo qual, al final, a universitats petites, de fet, les millors universitats del món no són grans, val? Perquè la ràtio qualitat alumne-professor i instal·lacions és la clau. Vull dir, quantes més possibilitats tu tinguis per aprendre, per solventar dubtes i que no sigui simplement un número i no passis desapercegut, va a favor de la teva qualitat, com a, o sigui, de la millora del teu coneixement. Això és indiscutible.
Val? Però és que, a més, aquest fet ens fa poder sempre avançar-nos. De fet, ells van implementar el grau de, el doble grau de Dinamarca. Quan? Quan l'UdL ja feia dos o tres anys que el tenia. Ells han ofert alguna plaça dual, alguna vegada ho han plantejat, no sé si ho han acabat consolidant. Nosaltres ho hem pogut fer, perquè som petits. Les pràctiques en empresa a l'UdL són obligatòries. Ja ho eren abans, o sigui, sempre ho han sigut. M'enteneu? Clar, tot això és la diferència. O sigui, si tu vols una plaça per a Dinamarca, no t'hauràs de barallar amb 20. La tindràs. M'enteneu? Clar, aquesta és la diferència. El que passa és que, bueno, sempre estem amb aquesta, aquesta dualitat, aquest emmirallament amb Barcelona, no? Que sembla que si anem allà estem al rovell de l'ou, però moltes vegades un ha de pensar en la realitat del dia a dia, que després estaràs davant d'uns exàmens, davant d'unes pràctiques, esforçant-te, i tot el que siguin ajudes seran molt benvingudes. Jo crec que per mi aquesta és la gran diferència. Per exemple, això de la realitat virtual no ho haguéssim pogut fer. O sigui, tots els nostres alumnes, ja et dic, aquest 96% d'ocupabilitat que has vist, que us heu ensenyat, és de l'UdL, eh? O sigui, són titulats de l'EPS. No són titulats d'arquitectura tècnica. O sigui, l'UPC té el seu percentatge i els altres tenen el seu percentatge. Aquest 96%, és a dir, vull dir, una ocupabilitat de quasi bé el 100%, és dels nostres estudiants, i és per algo, eh? Vull dir, per aquest, allò que per mi és aquest el diferencial. Vale? Vull dir, bueno, més que res, i penseu que nosaltres amb l'UPC tenim molt bona relació, fem recerca amb ells, ens trobem molt, molt sovint, vull dir, no són ni nostres enemigos ni res, al contrari, que treballem junts, molt, molt sovint, els professors universitaris, però també és veritat que si tu valores les dues universitats, les dues titulacions, doncs, bueno, cadascú té aquestes coses. Jo el que te puc dir és el que nosaltres, o com jo veig, que els nostres tres diferencials us poden influir, i és en aquest aspecte. Vale? Què més? A veure, la nota de tall. Mireu, nosaltres havíem arribat a tenir notes de tall de 7 i pico amb aquesta titulació. Ara, en aquest moment, no, com passa a tota la resta d'enginyeries aquí i a tota Espanya. I és que el món de les enginyeries i de l'arquitectura i tot això és exigent, hi ha les mates, ja s'ha de... Bueno, ha d'haver un esforç per part de l'estudiant per tenir una titulació de prestigi i amb bons sous i amb bones feines. Clar, això va en detriment de que molta gent defuig de fer aquestes titulacions. I hi ha titulacions que saps que te col·locaràs de lujo amb uns sous molt bons i no tenen notes de tall. M'enteneu? Vull dir, això, la nota de tall és molt relatiu. Tu has de saber, has de pensar si t'agrada o no t'agrada. I si ho vols fer o no ho vas fer. I al final, la bona feina que tindràs després dependrà també del que tu facis durant la carrera. I del que aprenguis, del que t'esforcis. I això és el que heu de veure. Si és realment el que t'agrada i si és el que més o menys tu veus que aquest món te pot arribar a omplir professionalment. Això és el més important. Vale? No patiu per la nota de tall perquè en aquest moment no és un condicional, vale? Què més? Contesto jo a la Laura, Jerome, si hi ha algú allà. Mira, Laura, per el tema de l'arquitectura, el que se fa és que tu comences arquitectura tècnica i llavors nosaltres amb ells vam establir una taula de convalidacions automàtiques, és a dir, això està pactat entre les dues universitats i signat pels rectors. De manera que tu, quan vas allà a parlar amb el cap d'estudis d'allí, ell ja sap que tu vens de Lleida i, per tant, tens aquesta taula d'equivalència, vale? De convalidacions automàtiques. Llavors, tens que anar convalidant. Llavors, el tema aquest de la simultaneïtat que he dit abans vol dir que tu pots anar cursant les dues titulacions a la vegada, de manera que tu vas avançant aquí a arquitectura tècnica i te vas matriculant de cosetes d'arquitectura. I a mesura que vas acabant arquitectura tècnica, doncs vas accelerant una mica més en la d'arquitectura d'allà. ¿Vale? Si vas acabant aquí i vas accelerant allí. I doncs això pot ser un període de, si aquí són 4 anys, doncs que s'allargui entre els 6 a 6 i mig, que és el que hem dit abans, dels 2 anys i mig, però que ja és això, perquè pensa que arquitectura ara em sembla que són 5 anys o 5 i mig, perquè el projecte el tenen fora. Vull dir que ja quadre, perquè tu estàs fent dues titulacions.